comença fa uns 3 o 4 anys quan un amic nostre, músic i director de la banda de Terrassa, ens ensenya un joc que el trobem molt divertit, un joc infantil, i de la idea d'aquest joc se'ns ensenya la bombeta i és quan comencem a crear el nostre joc. Aquest joc el creem agafant diferents imatges de quadres de l'Octavi Intente, li manllevem aquestes imatges i creem un joc que es diu l'ou ferrat, perquè el quadre principal era un ou ferrat molt divertit que teníem un quadre a l'Octavi. Després d'aquest joc hi hem anat jugant amb diferents amics, amb família, i aquests amics i família hi han jugat amb amics i família seus i ens anaven arribant inputs de dir, bueno, i aquest joc on el podem comprar? I esclar, és un tema que nosaltres no havíem pensat, que aquest joc podia ser comercialitzable, i a partir d'aquí vam dir, doncs potser sí. I llavors va ser quan vam començar a contactar amb gent del món dels jocs i ens van animar a fer un joc amb una miqueta més ja de cara i ulls, i és quan vam pensar, ens van dir, bueno, un joc ha de tenir una història darrere i ha de tenir un nom. Llavors la història, vam dir, ostres, quina història hi podem posar en aquest joc? I ja la teníem, perquè l'Octavi ens va inspirar, que és un artista excèntric, enamorat dels gats, doncs el joc ja tenia una història, que era aquest pintor excèntric. I el nom, doncs com que aquest tipus de joc que us ensenyarem avui és un joc del tipus Push Your Luck, que representa en anglès que vol dir prova la teva sort, arrisca't, doncs vam pensar, realment és el que farem en aquest joc, arriscar-nos a tenir sort i aconseguir el màxim de punts, no? I a més jugar amb la doble significat tant en català, doncs arrisca't, com en anglès, a riscat, doncs això, un gat que es belluga sigil·losament per aconseguir els seus objectius. Això és el que m'agradaria que féssiu vosaltres avui en el torneig que servirà de presentació d'aquest joc. I per acabar-ho de lligar tot plegat, el quadre principal del joc és una banda de gats que estan tocant músics, i això lliga amb el començament de la història, que és quan el Pol Pastor, músic, ens va inspirar a fer aquest joc. I d'una manera hem tancat el cercle amb el quadre del Octavi. Moltes gràcies a tots, i ara la Lucy donarà els agraïments a tots els que ens han ajudat que això sigui possible. Per no oblidar-me a ningú, que no se sent. Se sent bé, no? Sí. Però se sent? Vale, se sent bé. Doncs els agraïments seran per l'Octavi, i sobretot per el disseny i les il·lustracions, el Pol Pastor per ensenyar-nos aquest joc que ja ha parlat el Joan, el Xavier Barbagí de la República Bananera per encoratjar-nos a fer-lo una realitat, a la Maite Llordés per la digitalització de les obres i la proposta de logo, al Jaume Olet per l'elaboració de les instruccions, a la Lídia Álvarez per les correccions, a l'Arnau Roset pel vídeo de les instruccions, a la Marta Beguer per posar-hi veu, al Miqui per deixar-nos aquest espai tan xulo per poder-lo presentar, a la Gemma Ramos del Museu de Terrassa per facilitar-nos el primer premi del torneig, al Departament de Cultura per la subvenció que ens ha donat i a tots els amics, molt d'ells que esteu aquí, per aguantar-nos tant temps explicant-vos el joc i ajudant-nos també a corregir-lo, i a totes les persones que esteu aquí. Només dir-vos que de moment tenim poquets jocs, els farem servir per poder jugar, en tindrem alguns a la venda i fins al mes que ve no els tindrem, però els vendrem per la web i esperem poder-los vendre a diferents punts. Doncs moltes gràcies, i si ja us heu apuntat en el codi per poder fer el joc, ara anirem a repartir-los a les taules perquè us explicarem el joc jugant-hi. Hi ha les normes bàsiques, que serà la primera ronda que farem, i la segona ronda ja amb finalistes, 2 finalistes per taula, ho explicarem amb les habilitats especials per poder que guanyin 4 i farem la gran final, que com a premi tindrà
un itinerari per Terrassa medieval de 3 hores per 15 persones, a part que els finalistes podran tenir el joc. Val? Els 4 finalistes podran tenir un joc. I us demanem també, si ens seguiu a les xarxes, a Instagram, doncs també ens agrada. Val? Moltes gràcies a tots. Doncs res, ara els que ja us heu apuntat, ara us anirem anomenant i repartint per les taules i us ensenyarem com s'hi juga i començarem el campionat. Vinga, fins ara. Ara estàs... Ara aquesta et permet treure la fitxa repetida. Ja l'ha treta. No, Bueno, el 2 i 2 no és repetit. no perquè... No, jo tampoc, Jo crec que no tindré res. T'hem deixat pelada, Sí, està molt repartit, Jo no. Sí, que es va esperant.